Hola, ens trobem aquí a la final de la Lliga Campions Experience, que seria de tota la vida la consolació, en aquest cas de la Lliga Campions. I ens trobem entre dos jugadors que no estan massa acostumats potser a trepitjar terreny de finals i veurem si els hi passa gaire factura als nervis d'estar en una situació en un centre comercial on s'estan gravant els partits. Per ells també és bastant nou, com deia, el fet d'estar a una final, llavors veurem qui d'ells dos està més acertat i si poden fer front a aquests possibles nervis d'una final, no? Jo sóc l'Adrià Garriga i el partit el tenim entre l'Eric Garcia i el Pau Serra. L'Eric Garcia és el de la dreta, dels Botonaires Associats de Palau Tordera, i el Pau Serra el tenim a l'esquerra, del Club Futbol Botons d'Osona, una gran jove promesa, i veurem qui dels dos, perquè l'Eric Garcia també està molt en forma, tot i no venir masses tornejos. Veurem qui dels dos se'n pot endur el partit. Jo crec que estarà bastant igualat. Veiem que ja ha començat el partit. L'Eric Garcia va amb aquests jugadors taronges vermells, tots igual. En canvi, el Pau Serra va amb aquests blau clars, tot i que té algun vermell infiltrat que ens costarà de veure. Jo ja us ho aniré comentant, però bueno, de per si són els blau clars, els del Pau. Em poso ja a narrar perquè això ja està en joc. Veiem els primers compassos d'aquest partit, que ja es troba al minut 19, ha passat el primer minut, i tenim el primer xut a porta de l'Eric. Bastant narratiu, i fa una falta. Com dèiem, els nervis poden passar factura i veurem. Jo crec que s'estan tantejant ara una mica els dos, veient les sensacions de l'un de l'altre, i sobretot jo crec que no volen fer grans cagades perquè són només 20 minuts i un gol o dos et pot sentenciar, no? Veiem que Pau Serra, al moment, tira la pilota cap endavant i és Eric qui ha de defensar, allunya la pilota prou bé, tot i que veiem que el Pau provarà el xut. Era molt complicat, ha tocat la pilota però se'n va recte, no ha aconseguit agafar l'efecte cap a porteria. Sacarà de fora l'Eric, aviam si aconsegueix fer una bona jugada. Primer passe endavant, veiem que li queda complicat per seguir, però avança la pilota i Pau, que ja només començar a treure el porter, sabem que pot pecar d'això en Pau, juga molt bé, però encara li falta a vegades aquesta solidesa defensiva, de no precipitar-se, i ja veiem que ha començat una final, ja té el porter ja a mig camp. Veurem si sap gestionar aquest fet o si li acaba passant factura, com dèiem, no? Perquè és molt arriscat jugar amb el porter fora i això pot passar factura. Ara estan temptejant-se encara, provava un passe complicat que hagués set molt bo si hagués trobat en Pau, i recula ara molt bé Eric en defensa. En Pau que intentava un rebot, no se l'acaba d'endur però li queda protegida. L'Eric, que s'haurà de posar amb un defensa, entenem que buscarà el rebot a la següent jugada. En Pau acosta un segon jugador i, com dèiem, intentarà el rebot, i el rebot que cau, per tant, serà servei pel Pau. Agafa un botó i busca deixar una pilota difícil de treure, tot i que la treu molt bé l'Eric. Buscava el pas al mig del camp que no troba. Ara és Pau qui allunya, ha tocat el pal, no ha sortit la pilota. Buscava fer un blocatge, que és tocar la pilota dins l'àrea de porteria amb el porter. No ha tocat i ara és Pau qui provarà d'aconseguir alguna cosa, de treure petroli d'on no n'hi ha, i molt bé, ha tret un córner, tot i que creiem que no té gaire bona disposició de botons. Torna a deixar la pilota al costat del porter, aquí que ens ho tapa la càmera, l'ha tret com ha pogut, però pot tenir un altre bon xut, molt complicat. Veiem que està mirant si hi ha algun botó que passi. Prova el xut, pal! Que bé, molt ben trobat l'espai per en Pau, i quasi ha estat a punt d'avançar-se en aquest partit. Quina llàstima. Ara és l'Eric qui té l'ocasió de reaccionar. S'ha passat 3 pobles en aquest servei, i com diem, això no és pas del tot normal que
que tirin aquestes fores o que se'ls vagi tant de potència, i quasi segur pel que estem veient és fruit dels nervis, no? De ser coneixedors que estan a una final, que tant un com l'altre, quin fallo d'en Pau, que no ha despejat bé, i ara xuta l'Eric i gol, s'avança ara sí a porta buida. Com estàvem dient, en Pau estava fent un joc molt atrevit i li ha passat factura. A tenir el porter fora, ha fet una errada defensiva, li ha quedat un xut franc, bastant fàcil, no es poden fallar i menys d'una final, i com no podia ser d'altra manera, l'Eric Sim Solvència ara s'avança. Després recordem que el Pau fa poc menys d'un minutet havia tret un molt bon xut i un pal. Però bueno, és així el futbol, botons. Quan tu no la claves i a sobre estàs una mica venut defensivament, t'acaba passant factura i ho acabes trobant de tornada. Veurem com reaccionen, veurem si l'Eric aconsegueix eixamplar la distància, i ara un altre cop, fora directe, s'està passant els nervis un altre cop, no està tenint del tot precisió l'Eric en aquests serveis. Veiem que troba el primer passe en Pau, es queda col·locant, intentant tapar, l'Eric la rebota i ara sí, molt bé, la fa anar cap a dalt, allunyant aquest perill. Sacarà l'Eric després d'aquesta fora rebotada, per tant no té dret a passi, i ara és Pau qui allunya la pilota un altre cop directament a fora, tot i que no té gaire jugada l'Eric i simplement es limita a tornar a deixar la pilota al mateix lloc. Veurem si Pau pot sortir i la torna a enviar fora a l'altra banda. Ho estem dient, no volen assumir riscos, estan tirant pilotes fora, com qui diu, i limitant-se a allunyar el perill. No volen sorpreses. Un altre cop, una altra fora directa seguida, no té massa jugada, però l'Eric, que una vegada més, torna a deixar la pilota compromesa a l'àrea del Pau. Veiem ara, no... potser ha après dels errors i no treu el porter. Veiem que tampoc té un xut clar, se'n va a pressionar l'Eric, a intentar fer nos amb un altre delanter i un altre fora directe. Això no és la millor solució, anar fent fores directes, tot i que allunyes el perill momentàniament, et pot acabar repercutint negativament, perquè si l'altre et connecta una bona jugada, doncs estàs fora. I ara sí que Pau intentava sortir fent jugada, ha fet un passe enrere i s'ha anat a córner, però és de rebot, per tant l'Eric no podrà fer passe. Només pot deixar una altra pilota. I pengem pilotes fins que el Pau falli. De moment l'Eric està buscant fer pressió. Ara prova un xut, tot i que hi ha el porter davant tapant molt bé, no ha acabat de tocar. I ara rebota molt bé en Pau contra el jugador de l'Eric. I aviam si això li permet desafogar-se una mica. Portar una estona, veiem que ja han passat 8 minuts i en Pau ha de començar a buscar solucions si vol penetrar aquesta defensa de l'Eric. Ara surt molt bé, passa en el porter, tira endavant. Aquest és un dels vermells d'en Pau, per tant no ha set passe. Estan una mica desorganitzats, és l'Eric qui torna a intentar-ho, torna a tirar la pilota amunt, en Pau torna a tirar la pilota en camp contrari i ara troba un rebot i aviam si penja una pilota difícil de treure. Veiem que estan una mica desorganitzats, tot i així els dos porters ara sí estan dins l'àrea. Deixa una pilota a dins l'àrea del Pau, intenta tapar, no està prou bé, tot i que podrà posar el porter. Veurem què passa aquí. És una pilota compromesa. Si més no, buscava el rebot cap a dins, però no. Tot i això, la pilota està viva encara dins l'àrea del Pau. Tornarà a provar-ho l'Eric. I ara sí, un córner de rebot, que només li permetrà tornar a posar la bola a l'olla. I ja veiem, perquè està començant a acumular bastants delanters l'Eric, i el Pau s'està defensant com pot, la veritat. Ara es col·loca en atac. Ha considerat que el porter ja estava defensant suficient ell sol aquesta bola i li suposarà el segon. L'Eric molt llest aquí, potser en Pau no s'ho esperava,
sap que tot i que et fiquin el porter davant, si la golpeges de la manera adequada, de manera frontal, amb la potència justa, pot passar el que acaba de passar, un botet i cap a dins. Molt bé l'Eric tirant d'experiència segurament, sent llest, i just arribem a l'equador del partit, que l'avantatge s'amplia per l'Eric per 2-0, i el de Palautordera, que se li fica a la final bastant de cara. A més, ha de vigilar no tornar a tenir faltes de nerviosisme, perquè això sí que li podria permetre al Pau tornar a entrar al partit, però de moment està molt, molt bé. Està molt bé, ha marcat els que havia de marcar, i veurem ara la responsabilitat cau sobre el jove d'Osona, el Pau, que una altra imprecisió, una altra fora directe. Per sort l'Eric encara no té masses jugadors, i ara en Pau, que intentarà sortir, allunya el perill, es passa de voltes i aquest jugador quedarà fora. Fins que la pilota no surti, quedarà fora, ja que no ha tocat la pilota. Nervis, està jugant molt ràpid en Pau, veu que perd 2-0 i de moment no està sent del tot clar. Li falta una mica claredat en les jugades i trobar jugades que facin mal de veritat, no només pilotes a l'olla. Ara discuteixen si havia tocat el botó, la bola, no. Serà l'Eric, torna l'Eric, buscava un passe al mig, no el troba, però torna a estar la pilota a la línia de fons del Pau. Ara sí que es col·loca molt bé per sortir jugant a la següent. Aviam en Pau si aconsegueix trobar una passada, no, però pilota a camp contrari. L'Eric, que intentarà sortir jugant, es queda curt, tot i així en Pau no en té masses. Es queda curt també, imprecisions. Si ho estem dient, si en Pau aconsegueix anar una mica més relaxat i connectar alguna jugada bona, es pot ficar al partit en qualsevol moment. Tot i així, l'Eric també podria ampliar distàncies ara. I ara és en Pau qui surt a l'atac de nou. L'Eric un altre fora. Creiem que no acostumem a veure anualment, sobretot en finals de tornejos, sí que és veritat que és de consolació, però no acostumem a veure tantes fores directes, i jo crec que l'explicació principal és la falta d'experiència d'aquests dos jugadors en final, sobretot, i que es nota molt el nerviosisme. Quan estàs nerviós, el que et falla primer és la precisió, i en aquest cas la potència, no? Tot i així, molta pilota dividida, molta pilota a l'olla, i de moment ningú està sent clar. Sí que és veritat que l'Eric ha aprofitat molt bé les dues ocasions que ha tingut i això li està fent anar 2-0, però per joc en Pau, si connecta, pot arribar a remuntar, però s'ha de començar a espavilar perquè, com veiem, només queden 100 minuts i ara mateix l'Eric està, jo crec, bastant tranquil en el terreny de joc. Si fa un tercer gol ho començarà a tenir molt bé, i atenció que troba un primer passe i per sobre el segon ho tenia francament bé. Intenta sortir amb el porter i a la desesperada es queda curt. L'Eric, que troba el primer passe, no li queda bé per seguir la jugada, es posa tapant, no vol perdre el control del partit. En Pau, que ja va amb tot, té el porter fora, ara busca un bon rebot i buscarà segurament una pilota a l'olla. Molt bé, com hem dit, pilota a l'olla esperant a l'error de l'Eric. Tot i així l'Eric també contrarresta bé i pilota un altre cop a la banda del Pau, que no s'està d'històries, i crea un córner directe. Se l'està jugant molt, podria caure el tercer en qualsevol moment ara mateix, perquè se l'està jugant bastant en Pau. Buscarà un xut directe des del córner, o si més no un passe. Troba el passe, sí, creiem que sí, ha arribat a tocar, i es mou un altre jugador. Veurem en Pau, que està quedant sense defensa, però bueno, no té altre en Pau que anar amb tot. Ara ja no estàs així, en aquest punt, no tens altre que donar-ho tot, i tapa molt bé en Pau, que tampoc vol regalar-li el tercer. Sap que si cau un tercer gol ja seria impossible de remuntar pràcticament. L'Eric intentarà, diu a gol per si de cas, veiem que col·loca el porter, passa enrere, no li acaba de quedar bé per xutar, i recupera un jugador i torna a tapar.
torna a tapar, és el que diem, té el control l'Eric i no vol que se li escapi. Rebot molt fort que cau, per tant serà l'Eric mateix qui serveixi aquesta pilota. I arribem ja, falten ja només 5 minuts, està passant el temps i surt amb el porter en Pau i un altre fora de directe. Bueno, ara mateix està estancat, però bueno, hi ha aquest risc que està prenent en Pau, que si l'Eric no sentencia en qualsevol moment, jo crec que podria caure, no? Una bona jugada, tot i així s'ha de defensar com sigui. Ara intenta recuperar un defensa, es posa molt bé, es col·loca l'Eric en sentit porteria i en Pau decideix tornar al porter. Van a un ritme frenètic aquests dos, no em donen temps ni a comentar. Prova el xut, no prova el xut, simplement la deixa a la frontal de l'àrea. Recupera un defensa en Pau, torna a Diagol, intentarà fer alguna semblant al segon gol. L'Eric ara està confiat en aquest tipus de jugades. I bueno, l'ha mogut, però no ha estat suficient. En Pau que tira amunt, ha trobat el passe i buscarà un xut, que no és fàcil, però atenció. Sí senyor, suau i cap a dins, i és el que estàvem dient. Estava assumint molt risc en Pau, i al final li ha sortit bé, no ha sentenciat, no ha arribat al tercer per part de l'Eric, i atenció, perquè queden 4 minuts que són suficients perquè en Pau pugui donar la volta al marcador. De moment ara ens trobem 2-1 i és l'Eric l'encarregat de secar. Veurem si és capaç d'aguantar o ampliar la distància de nou. I ara en Pau, molt bé, ara sí troba un bon passe a la banda, pilota llarga, talla el defensa de l'Eric, que sortirà, es queda curt, però tapant, se'n va amb el petit en Pau. Ara l'Eric torna a reaccionar cap a dalt, pilota a l'olla. Quin bon passe que ha trobat el petitó, recordem que aquell vermell és seu, xutarà gol. I empat, un empat magistral. La veritat que això és la millor manera que es pot aconsellar a algú de donar la volta al partit i d'empatar una final, perquè dues jugades seguides pràcticament, passe i a dins, i no hi ha més a dir, això és efectivitat, la veritat, ho estàvem dient, no estava tenint un atac molt consistent en Pau, però quan hi ha talent, aquests joves i Descaro, per dir-ho així, en qualsevol moment pot venir, no? Ara és en Pau qui prova una jugada, fa un passe, no pot xutar perquè el passe ha estat a camp propi, però avançarà un botó i molt bé, va fer pressió. Atenció ara que en un moment, això no ens ho esperàvem, en un moment està girant el partit i aviam si l'Eric és capaç de tornar-s'hi a ficar, perquè bueno, pot ser impactant, no? Que en un moment queden 5 minuts i passis del 2-0 al 2-2. Veiem molt l'estratègia de no cagar-la i pilota, per dir-ho així, deixar pilotes compromeses al rival. No es volen arriscar a deixar boles tontes al mig ni a buscar jugades que acaben passant factura si no les troben, no? Ara és l'Eric que s'ho està mirant, aviam amb qui la veu millor per sortir. Buscava el pas al mig del camp i no, és del Pau, aquell petit, recordem, aquell vermell petit. Troba molt bé el passe a la banda i atenció que ara fallen, no té xut disponible, es col·loca l'Eric, li fa un rebot en Pau que la treu i Eric ha d'intentar connectar una bona jugada. Deixa pilota que podria xutar en Pau, però no ho té clar perquè està tapant un de l'Eric. Ho intentarà amb el petit i fa falta. Ho estàvem veient que potser no acabava de passar. Es lamenta en Pau, que sap que no és gens bo quan queda un minut fer una falta i veurem si l'Eric sap aprofitar-ho. Es col·loca, té un bon primer passe, si més no. El troba bé, aviam el segon se li complica perquè està tapat l'altre jugador seu, tot i que es ficarà tapant bola i esperant per seguir la jugada a la següent tirada. Li fa una mica de rebot, es posa molestant, anirà l'Eric a intentar xutar, directe. Pues sí, ha intentat xutar, tot i això fa un primer passe. Entrem a l'últim minut de joc. Torna a dir a gol per si de cas, creiem. Fa un segon passe, pot ser molt perillós. Si connecta, torna a dir a gol. Tercer passe que... Sí, quart passe
i no en pot fer més, se li caben, haurà de provar el xut. Crec que pel que veig no acaba de tenir l'angle del tot bo, i ho dèiem i s'apropa, però no acaba d'entrar. Era bona jugada de 4 passes, de les poques que hem vist en aquest partit, la veritat, i ha arribat un moment clau. Atenció que surt en Pau per la banda. Ara és l'Eric qui ha de treure aigua com pot i tira la bola directament a córner. Veurem si en Pau sap connectar. Atenció, molt bé el passe, però no li queda gaire separada la bola. Buscarà un segon passe i no el troba, no, per poc. Ara l'Eric treu aigua com pot, cap amunt. Ara ningú vol tenir la pilota al seu camp, és brutal això. Tothom vol la pilota fora riscos, cap a l'altre camp. I acabem d'entrar al gol d'or. S'ha acabat el temps reglamentari de 20 minuts i recordem que qui faci el gol guanya, bàsicament, no hi ha més. Ara sí que ja estan els nervis a flor de pell, ja ho estaven abans, imagina't en un gol d'or, no? Tot i així, els dos ara segueixen concentrats. És el pitjor moment per fer cagades i una petita falta d'obstrucció ara Van Pau, que s'ha col·locat sense tocar bola entre el jugador de l'Eric i la pilota. Veurem si l'Eric de nou és capaç o no d'aprofitar aquesta falteta al mig del camp. Ha de fer 2 passes abans de xutar. Ala, fora directe. Li hem vist moltes ja a l'Eric i en Pau, i no estan sent precisos. Primer passe per en Pau, aviam si en Pau ho pot aprofitar, es queda curt també, no els està acabant de trobar el tacte o és els nervis, però estem veient més fallos del normal. Es comença a aglomerar gent al voltant d'aquesta taula. Recordem que l'altra gent ja ha anat acabant els seus partits i es poden centrar en veure aquest gol d'or d'aquesta final de la Copa de la Lliga Campions Experience. Fallo de l'Eric. Olo! Tremendo error d'en Pau, que ha anat molt ràpid a xutar. Ha fet una sortida en fals l'Eric amb el porter. Li ha quedat un xut bastant bé per tancar la final en Pau i es lamentava el jove perquè era una ocasió preciosa per ell i ara és l'Eric que la contra pot fer mal. Primer passe, segon es queda clavat. La llunya en Pau. Estic nerviós jo i tot aquí, Vull dir, es nota que per als dos significaria una victòria important. Al final, bueno, guanyar la consolació de la Lliga Campions no és poca cosa. I atenció, quin passe de l'Eric, que prova el xut i també falla, es lamenta també, buscava respostes en el càmera. Veiem les reaccions, els dos amb la pressió a sobre. I ara un altre cop surt en Pau, doble passe i fora. Ara li toca a l'Eric. Necessitem que algú dels dos es calmi, sisplau, que es calmeu, perquè estan tenint bones ocasions, però els hi falta una mica de claredat per acabar de tenir aquest punt de pausa i marcar el gol definitiu. Ara provarà un altre gol de rebot. I ai, que l'Eric, si algú ha fet bé durant tot el partit, és buscar aquestes jugades de rebot amb molta intel·ligència. Ara és en Pau, qui la treu, la penja. Tot i així hi ha jugadors de l'Eric, tot i que no ho veu bé, rebufa. Molt bé, ha trobat un passe brutal i ara sí que té el gol de la victòria. I fa el segon passe, se li acaba de treure, podria marcar ara. I perdona de nou sense porter, els dos sense porter, a tumba abierta, a lo que sea. Els dos tenen ànsies ja per guanyar. Ara l'Eric, que ha de recuperar el porter sí o sí. I veurem en Pau, que de moment no xuta, intenta anar molestant molt bé, com s'obre cap a la banda, que veu que hi ha un altre jugador seu. L'Eric ha de defensar com pot això, treu un córner directe, es comença a posar la cosa tensa, ningú que ha de marcar, podria ser ara el córner, primer passe boníssim i atenció, ara sí que podria ser definitiu. I no portaràs, ara no ha volgut fallar Pau, ha tirat molt segur cap a la porteria, però el porter li ha impedit. Això està sent increïble, No hi ha manera de que algú aconsegueixi marcar, no estan fent pas mala jugada, l'estan traient bé, estan tenint ocasions, però la pilota no vol entrar.
i ja sabem que en aquests punts del partit ha d'entrar com sigui i quan no vol entrar, no vol entrar. I els que juguem ho tenim clar, això. Fora, imprecisió. Pilota ara a l'altra àrea. Torna el porter d'en Pau. I de nou l'Eric diu a gol i tornarà a provar un d'aquests gols, un rebotet, un córner, algo. Ha de treure petroli d'on sigui. I rebot que no treu ni el córner, se'n va cap a la banda. Ara serà el jugador de l'Eric que va tapar, tapa molt bé. De moment té el control al camp contrari l'Eric i és en Pau qui ha de tornar amb un defensa, no és suficient. L'Eric es posa tapant, s'està intentant generar la jugada a foc lent. En Pau que es posa intentar cobrir, primer passe de l'Eric molt bé, no li cal acabar del tot. Segon passe, no té xut i es torna a posar, es torna a col·locar per seguir jugant després. En Pau, que ja està desesperat, no sap com treure-la d'aquí i vindrà de molt lluny i fora directe. Ho veiem que era molt difícil fer bona pressió, però bueno, com a mínim l'ha allunyat, no la volia deixar allà. Buscarà el primer passe al mig l'Eric. No el troba i ha anat fora o no? No, està dins, està en joc. No té defensa el Pau, ha de baixar cap a l'altra banda. Es col·loca l'Eric per xutar, li tapa en Pau. Atenció, ara tapa ben Pau, se'n va l'Eric a buscar amb un altre segon delanter. En Pau també porta un segon defensa. Buscarà un gol raro de rebot, aviam si li surt. Intentava enrere i la pilota queda just molt centrada. Només té el porter quasi en Pau i sí. Recordem que és gol d'or sense línies ja, perquè s'han acabat els 5 minuts. Per tant, els jugadors poden xutar des d'on vulguin del terreny de joc. Atenció a l'Eric ara que torna a tenir, pot tancar el partit i torna a perdonar. Ha fet un doble passe al mig del camp. Recordem que no hi havia línies, podia xutar d'on volgués. No hi havia el porter d'en Pau i ha tornat a perdonar. Primer passe d'en Pau, que l'allunya, no cal trobar i torna a dir a gol. L'Eric que provarà un xut des de lluny i torna a fallar. Ja no saben què fer, volen marcar com siguin, creiem que s'estan precipitant, que no cal buscar tan ràpid la jugada definitiva. Ara passe d'en Pau i es prepara. L'Eric que no li tapa bé i torna a tenir un franc xut, realment. Tots estan sent bons xuts, aviam si ara és el moment. I sí que sí, ara sí, el jove promesa Pau Serra d'Osona aconsegueix finalment aquest incansable gol del gol d'or. Rep les diverses felicitacions dels companys del club i de la resta d'assistents. Veiem aquí que una llàstima, Eric Garcia, gran torneig i gran finalista. I res, moltes gràcies per escoltar-nos en aquesta final de Lliga de Campions Experience i ara us deixem amb l'entrevista postpartit que li feien al Pau. Moltes felicitats per aquest trofeu i sobretot per des de tan jove ja sumar finals i no només finals sinó títols. Al final ha tingut un rival que li ha posat les coses molt dures i el més important, remuntar un 2-0 és algo que poques vegades s'ha vist, remuntar un 2-0 quan falten 5 minuts a una final. Tot i així, enhorabona a l'Eric, que en moltes ocasions ha tingut el partit sentenciat, quasi bé, podria haver rematat amb un 3-0 en qualsevol moment, però no ha acabat d'entrar la pilota. Moltes gràcies per escoltar-nos i, com et deia, us deixo amb les paraules d'en Pau abans de marxar. Hola, estem aquí amb el campió de la Copa. Com estàs, Pau? Bueno, bé, molt nerviós i amb molt, dels nervis hi ha molts fallos i al final he acabat guanyant amb una remuntada quedant 5 minuts i partia 2-0. Sí, és això, no? Hem vist tots que anaves perdent 2-0, llavors has pogut empatar
s'ha acabat el temps, heu fet el temps afegit i explica'ns com et senties en aquell moment. Molt nerviós i bueno, ha acabat el que tenia més sort perquè una pilota que m'ha quedat allà davant ha tingut la mala sort ell que no ha tocat la bola i he pogut marcar. I has guanyat la Lliga de Campions, la Copa Experience, que seria la part dels que, no, de sota, però què tal aquest títol? És el teu primer títol? No, la temporada passada ja vaig guanyar algun torneig al B, al C algun també, però un torneig així gran també fa il·lusió guanyar-lo. I tant, i tant. I escolta'm, això dels botons et ve des de petit, bueno, ja ets petit, però més petit, de casa. Continuaràs jugant quan vagis creixent? Sí, bueno, ja ve d'abans de l'Adrià Garriga, el Ramon, ja és com algú que ve ja de la família i això, ja fa uns 2 o 3 anys que jugo i jo crec que seguiré jugant. Doncs molt bé, doncs aquí amb el Pau, el finalista i guanyador de la Lliga de Campions Experience. Ara continua l'últim torneig que queda viu, que és la Lliga de Campions, quarts de finals, semifinals i finals. Et quedaràs a veure-ho? Sí, jo sí. Molt bé, fantàstic.